un nen segur és un nen feliç. Des d'aquí us vull dir unes paraules de reflexió. L'escola és la segona responsable de l'evolució i educació dels vostres fills. La primera sempre és la família. Bé, ara ja he acabat. A gaudir de la festa major, a ballar, a riure i a fer gresca. Moltes gràcies per escoltar-me. Visca Valldoreix! Visca la festa major! Són les paraules de Rosa Maria Quadra, la pregonera d'aquest any, que donaven el tret de sortida a les festes majors d'aquest 2010, unes festes que omplen d'activitats al poble de Valldoreix. De fet, dilluns 13 de setembre ja va començar un cicle de conferències sobre la història de Valldoreix que marcava l'inici de la programació d'aquest 2010, un recorregut per l'últim segle a través dels diferents col·lectius que van influir en el poble de Valldoreix. Els artistes, els comerciants i les famílies són alguns dels seus protagonistes. Doncs hem trobat que podem endarrerir o avançar més enllà, més cap a principis de segle, la data fundacional del Valldoreix contemporani o del primer impuls del que és el Valldoreix contemporani. Per què es produeix tot aquest moviment a principis del segle XX? D'impulsar i de transformar aquella economia rural en una economia de terrenys, de pams, de vendre el territori. Perquè hi ha aquest contrast, no?, entre aquell Valldoreix que s'estava perdent en aquest moment i el nou Valldoreix que ve per línies d'atenció, perquè després distribueix en la xarxa tota l'electricitat que serà determinant el desenvolupament i l'urbanisme de Valldoreix al llarg de la primera meitat del segle XX i, evidentment, fins als nostres dies. També durant els dies següents, 14, 15 i 16 de setembre, es van celebrar diversos campionats d'escacs, de petanca i de billar dins el marc de les festes majors. De fet, el dijous 16 a les 12 del migdia es va celebrar també l'Eucaristia solemne de Sant Cebrià amb l'acompanyament de la coral L'Harmonia. Sant Cebrià ha deixat als segles posteriors una altra obra inigualable, De Catholicae Ecclesiae Unitate, que explica què és en realitat l'Església, que convindria als mateixos cristians rellegir avui, que sembla que ens haguem d'avergonyir de l'Església. Però ha estat avui divendres quan s'ha donat el tret de sortida a aquesta festa grossa amb el tradicional pregó que aquest any ha anat a càrrec de Rosa Maria Quadra, una de les mestres de l'Escola Bressol. L'acte ha començat a les 10 de la nit a la Nau de Cultura amb les paraules de la presidenta de l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreix, Montserrat Turo, que ha volgut destacar la importància de la nova Escola Bressol, una escola que ha dit era absolutament necessària davant les dimensions que ha agafat el poble. Bé, valldoreixencs i valldoreixenques, estem de festa major. La festa major que una vegada a l'any ens permet gaudir d'un ambient lúdic, ampliant les ocasions en les que els veïns i veïnes experimentem allò tan satisfactori com és la trobada i el compartir un espai de convivència. Estem molt orgullosos de la nova Escola Bressol. Pensem que ha quedat un edifici preciós i a més realment habilitat, doncs, per la seva finalitat, que és per la comunitat dels nanos i per la comunitat de les mestres. Un acte que ha deixat pas a les Habaneres amb el grup 3 de Xauxa a la Carta, un trio format per David de la Higuera, Ramon Manet i Robert Pellicer, que han fet una primera part de cançons marineres més tradicionals i una segona de cançons de taverna amb un missatge força més transgressor. Mentrestant, fora la nau es podia veure una mica de cremat per acompanyar aquesta música tradicional catalana. A 11:45 aproximadament començava la nit jove amb un concert de hip-hop a càrrec del grup valldoreixenc Agüita Fresca, i la veritat és que la nau cultural es va omplir de molts joves que van gaudir no només de la música d'aquestes cançons, sinó també del seu missatge. Esto va a cambiar, tú solo da, va. Muévete ya, ajá. Que para un cambio nunca es nada. Si es que no bailamos todos juntos, se queda el agua estancada. Es upa, esto va a cambiar, tú solo da, va. Muévete ya, ajá.
que para un cambio nunca es nada. Si es que no bailamos todos juntos se queda el agua estancada. Hey, hey, it's for a change. Hey, todos tenemos una fórmula para abrazar la gente, sí. Y darle sentido a aquello que nunca entendemos. Si tenemos ahí el plan y joder, nunca lo hemos hecho. Hey homie, esto va a cambiar. Y si no cambia, ¡buah! Estamos pelados. Por eso hay que vivir enamorado de la vida al agua al lado. Hasta que pasa usted, yo voy a pasar. Pasa usted, yo voy a pasar. I finalment la nit s'ha tancat amb el grup Los Manolos, que han omplert de rumba catalana a la Nau de Cultura. Si ni m'ho compliré. Pero señor, si yo vengo con corbata, que traje el negro bien cortado, porque este me va a dejar aquí en la calle parado. Y usted no puede pasar, la fiesta no para feos, oiga, usted no puede pasar. La fiesta no para feo, la fiesta no para feo. Els concerts s'haurien d'haver celebrat a l'aire lliure a la plaça del Casal de Cultura de Valldoreix, però la pluja ho ha impedit i s'han acabat fent a la Nau de Cultura. Tot i així, el públic ha pogut gaudir de la tradicional rumba catalana de Los Manolos, recordant algunes de les seves versions més característiques, com El meu avi o Amigos para siempre, unes cançons que marquen el punt final de la nit jove de Valldoreix.